Benvolgudes famílies. Aquest vídeo és per desitjar-vos un bon curs. Un curs que, com sabeu, s'ha iniciat de forma diferent, una mica complicat, però que segur que el portarem a terme amb moltes ganes i molta il·lusió. Tot l'equip docent estava desitjant de tornar a l'escola i treballar amb els nostres nens i nenes. Per això pensem que tot anirà molt bé. Un parell de cosetes. Només recordar-vos que aquest curs, sobretot, és molt important que si el vostre nen o nena es troba malament, es troba que té febre, mal de coll, té mocs amb febre, qualsevol símptoma associat amb el Covid, doncs és important que el mantingueu a casa, per no portar-lo a l'escola i tornar a trucar-vos dient que el nen no es troba bé, perquè així podrem evitar algun tipus de contagi. Això per una banda. També és molt important mantenir descarregada l'aplicació d'Inantia. Com sabeu, és l'eina de comunicació que tenim amb vosaltres. Per aquest mitjà comunicarem qualsevol tipus de comunicació, tant referent al Covid com referent d'altres temes que, com sabeu, us comuniquem molt assíduament. Això en quant a com tenim actualment la situació. També dir-vos que estem agraïts de com les famílies han acceptat la forma organitzativa que tenim de les entrades i sortides. Com veieu, ho tenim ja solucionat i els nens entren tranquil·lament i surten també de forma molt tranquil·la. I ara només desitjar-vos això, que tot vagi molt bé i aquí estem pel que vulgueu. I ara deixo pas als meus companys dels cicles que explicaran quina és l'organització del curs aquest any, d'acord? Gràcies. En mesures Covid, els grups classe es separen un de l'altre, no hi ha contacte, tant a l'aula com en el pati. La vigilància del pati serà fet per les tutores del seu grup. La desinfecció de les aules, els lavabos i tot el centre es farà 3 cops al dia per una persona encarregada que estarà durant tota la jornada escolar. La desinfecció de les mans i cura de la desinfecció de les mans es farà en diferents moments del dia amb gel hidroalcohòlic. Al matí quan entren, abans d'anar al pati. Quan pugen del pati es fa amb aigua i sabó i després a les 3 es torna a rentar les mans, es posa un altre cop gel hidroalcohòlic i a la tarda abans de sortir. En tot moment, quan volen anar al lavabo, se'ls posa gel hidroalcohòlic i al tornar també. Són les mesures que tenim per al Covid. Les entrades i sortides dels nens d'inicial, de primer i segon, es faran per diferents portes. El primer A i el segon A es farà per la porta principal. El primer A és la Glòria i el segon A és la Ingrid. I el primer B i el segon B per la porta de la pista, que són la Laura serà el primer B i el segon B soc jo, l'Alícia. Llavors, els horaris d'entrada i de sortida són els següents. Al matí a les 8:50, al migdia la sortida és a les 12:50. A la tarda l'entrada és a les 14:50 i la sortida és a les 16:20. Recordeu que si tenen germans grans, els nens i nenes de primer i segon han d'entrar a l'hora que els hi toca, no més tard, d'acord? Vinga. A l'escola disposem d'una aplicació per a mantenir el contacte amb les famílies que s'anomena Dinantia. Per això és molt important i de caràcter obligatori que se la descarregueu. Al mateix temps, disposem d'una pàgina web on pengem totes les activitats que realitzem, així com les xarxes socials, Instagram i Twitter. Molt bé, i us explicaré qui forma part del cicle inicial, quins mestres. A primer A tenim a la Glòria, a primer B a mi mateixa, que soc la Laura, i tenim de suport a l'Anabel. Després a segon A està la Ingrid, a segon B està l'Alícia i de suport hi haurà el Samuel, que és també el mestre que farà l'especialitat de música tant a primer com a segon. I l'Anabel la tindrem com a pedagogia terapèutica per qualsevol necessitat que puguem tenir amb qualsevol nen en concret. Després d'un confinament, considerem molt important que els alumnes treballin les emocions. Per aquest motiu, aquest serà el tema de l'eix transversal. Els alumnes, durant el curs,
faran diverses activitats relacionades amb les emocions. I a més, també el nom de les classes sortirà a partir d'aquest tema. Durant aquest any treballarem 2 projectes. El projecte del nom de la classe, que anirà relacionat amb l'eix transversal de les emocions. Per altra banda, també treballarem el projecte de la mar Mediterrània, on es treballaran aspectes relacionats amb el mar. La nostra escola està inscrita dins del projecte SIC, un projecte de salut integral on proporcionem al nostre alumnat hàbits de vida saludable. Els racons de llengua i els racons de mates, aquest any, degut a la casuística del Covid-19, hem seleccionat tota una sèrie de material que estarà a cada classe. Al finalitzar el trimestre, aquest material estarà en quarantena i es seleccionarà un material nou per tornar a treballar les matemàtiques i la llengua d'una manera més manipulativa. Pel que fa a l'educació física, aquest any també la realitzarem les tutores. Cada tutora realitzarà activitat física, jocs, balls, jocs tradicionals amb el seu grup clàssic. Aquest curs, degut a la pandèmia, les sortides les podrem realitzar a la nostra ciutat. Estem concretant en quins espais podrem realitzar-les. Per altra banda, si la situació de la pandèmia ha millorat, a final de curs podrem realitzar la sortida lúdica. En aquest apartat explicarem com funcionarem en el moment que ens haguem de confinar. El tema confinament significa estar 10 dies a casa, en quarantena, i això vol dir que l'educació continuarà telemàticament, tal com vam fer el curs passat. Els mitjans de comunicació seran a través del Dinàntia, a través del correu de cada mestre, que us el farem arribar, i també per trucades telefòniques. Us aconsellem que si veieu un número ocult en el vostre mòbil, doncs agafeu la trucada perquè segurament serem nosaltres. Perquè a través de telèfon ens farem en contacte amb els vostres fills i filles per tal que puguin fer un seguiment escolar i que no s'aturi en el moment del confinament. En el moment que els nens ja hagin d'estar a casa tancats, els hi donarem una carpeta vermella, d'acord? Un recull de feines on hi haurà diferents tasques a fer, que s'hauran explicat abans als nens, una llibreta on ells podran dibuixar i podran fer el que vulguin, només dibuixos, sanefes, perquè les feines ho faran aquí, i finalment tindran el seu estoig. En el seu estoig tindran gomes, llapis, colors, retoladors, tot el material necessari perquè puguin fer totes les feines que els anirem encomanant. Tindrem un contacte diari per tal que el ritme escolar no es vegi truncat durant aquests 10 dies. D'acord? Qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tingueu, doncs a través del correu electrònic i el Dinàntia ens ho podreu localitzar. Un altre punt molt important és l'agenda. L'agenda és això d'aquí, que els nens de segon ja sabeu com funciona, els pares ja sabeu com funciona, però els de primer és la primera vegada. L'agenda és allà on aniran totes les comunicacions que us farem a les mestres. Per exemple, si algun dia en concret heu de portar alguna coseta, un pot de vidre o alguna cosa, ho tindreu aquí apuntat. És molt important que mireu cada dia l'agenda del vostre fill o filla. També l'agenda serveix per comunicar si un nen va al metge, ens ho poseu aquí. Per exemple, en Joan avui no podrà venir al matí perquè ha anat al metge. Nosaltres mirem l'agenda, firmem conforme ho hem vist i no hi ha cap problema. Que volem fer una entrevista amb vosaltres? Us escriurem aquí a l'agenda que volem entrevistar-nos amb vosaltres. Ho heu de mirar, ens ho heu de firmar i nosaltres d'aquesta manera sabrem que ha arribat la informació a casa vostra. Molt important el tema de l'agenda. Doncs bé, aquí teniu el resum de la reunió de primer i segon de cicle inicial. Qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tingueu, recordeu que farem un Meet per tal de poder respondre a les vostres qüestions. Us enviarem l'enllaç perquè us pugueu connectar. I ja sabeu que en el dia a dia de l'escola ens podeu fer qualsevol consulta a la sortida de l'escola, en el moment que us entreguem els nens.